Bestiari en un minut. Bon dia, família de Bestiari. Què tal? Com anem de confinament? I us pregunteu, què és Festarium? Festarium neix per ser un únic canal de comunicació entre les colles del territori. Javi Martínez és programador i prové del món de l'associacionisme cultural. Sap, millor que ningú, que organitzar actes porta feina i per aquest motiu ha creat l'aplicació Festarium. Es tracta d'una eina que facilita la gestió d'intercanvis entre colles. A continuació, ens explica com funciona. Aquí a la dreta podeu veure Festarium. Vale? Aquí podem veure els diferents actes que ja hi ha programats dintre de Festarium. Podem crear un nou acte, podem triar la data, el tipus d'acte, el tipus de colla, diables, bestiari, tabalers. Aquí vull fer un apunt. Comencem amb bestiari i diables, però la idea és obrir-ho a tot el territori, a tot tipus de cultura. Ball de gitanes, trabucaires, gegants, nans, qualsevol ball. Nombre de colles acceptades, les que tinguin que ser, les que vulguem que vinguin, la descripció de l'acte, què oferim, i aquí podríem crear el nostre acte. Un cop creat l'acte, la gent es pot inscriure. Com troben les colles al nostre acte? Van al calendari i aquí apareixen els diferents actes que hi ha. Per exemple, el 18 d'abril tenim 2 actes. Llavors podríem entrar a qualsevol d'aquests 2 actes i fer la sol·licitud. Què més tenim? Tenim un cercador de colles, molt interessant. Volem buscar diables. Doncs busquem diables. I ens apareixerà el llistat de tots els diables que hi ha dintre de la base de dades. Us convido a que us doneu d'alta. És molt senzill. És anar a festarium.cat, que és la web, i hi ha un formulari de sol·licitud. Cliqueu, ompliu i ja està. Trigarem uns dies perquè ens arriba la sol·licitud i l'hem d'entrar nosaltres manualment, però és totalment de franc i aporta valor, ja que us descarrega bastant amb el tema de cercar intercanvis. Gestió d'intercanvis, important. Aquí tindríem els actes propis. Jo tinc uns actes, m'apareixerien aquí i a cada acte m'apareixeria quantes sol·licituds tinc per aquell acte. En cas de jo sol·licitar a una altra colla, les tindrem aquí. A sol·licitats tindrem el llistat de sol·licituds i a l'estat en el qual està la meva sol·licitud, si està aprovada, pendent o rebutjada. Res més, si ets cap de colla o president d'una colla i estàs buscant intercanvis, què millor que fer servir Festarium, que és l'únic canal on pots trobar els actes, o que hauries de trobar els actes. Recordeu, nosaltres ens quedem a casa, esperem que vosaltres també. Adéu.